damunt, creiem que és reiterada la jurisprudència que existeix, que ha anul·lat aprovacions de projectes per no haver sigut objecte d'informació pública en la seva totalitat o perquè aquesta informació pública no s'ha produït després d'haver hagut modificacions del projecte inicial. Aquesta era la primera idea. La segona idea és que el projecte aprovat comporta una sèrie d'afeccions negatives, pel nostre punt de vista, per als veïns i veïnes del carrer Tossal. Afeccions que poden estar relacionades amb el nivell de vibracions i de sorolls, amb la possibilitat de pèrdua patrimonial de les propietats existents en aquest carrer, amb l'escassa distància en algun punt del traçat entre les vivendes i la via, o en el fet també que la peatonalització del carrer va ser costejada, va ser pagada a partir de contribucions especials dels propis propietaris. Tercera idea, és el punt nuclear al voltant del qual pivoten algunes dels temes que es posen en el nostre recurs de reposició. El punt de comandament, les oficines i la subestació elèctrica del tramvia continuen ubicant-se en una zona dotacional del sector Marcos. Inicialment anaven en una zona verda, ara ho han canviat arran de les nostres al·legacions i dels veïns i ho ubiquen en una zona dotacional. Al nostre parer es tracta d'instal·lacions que són incompatibles amb l'ús residencial del sector i que a més no estan permeses pel Pla General d'Ordenació Urbana de la ciutat. I com que no són instal·lacions que donen servei al sector, no poden ser ubicades en aquest punt. La quarta idea seria que el projecte continua preveient l'ocupació de zones verdes per a ubicar l'estació del carrer del Magistrat Català i la desviació de la carretera per a la construcció d'un tram de la doble via en el sector Marcos.